taula rodona per parlar de la situació d'Ucraïna en primera persona. El que avui volem aportar és una visió humana d'aquesta guerra. Primer m'agradaria començar posant un punt de vista general. En aquests moments tenim aquest conflicte que fa un mes, una mica més, que ens interpel·la. Estem en una època de crisi i que les coses no siguin fàcils i ara, a més, tenim aquest compromís amb la gent d'Ucraïna que està en una situació de guerra directa i que ens sentim en aquest cas, i és la primera vegada que així ho fa la Unió Europea i ho hem d'agrair, però en el mateix moment que ho agraïm hem de pensar com és que no ho hem fet abans. Si voleu, doncs, ens expliqueu una miqueta com va sorgir la idea, com va ser la preparació del viatge. I en la qual m'explica que està intentant organitzar una expedició per anar a Ucraïna. I jo no m'ho vaig pensar gaire i vaig dir-li que comptés amb mi. No? Ens vàrem ajuntar 10 persones que havíem decidit anar-hi. Una de les coses que vàrem fer, crec que bé, és que no es pot anar sol conduint fins a Cracòvia, que vàrem anar nosaltres. Són, no sé, jo penso que són 25 o 26 hores de cotxe, no? Llavors una persona és una pallissa impressionant, però no es pot, o nosaltres no vàrem saber concretar ni quantes persones podríem portar cap aquí, ni exactament com ho faríem. Això va ser una mica improvisat i aquí el paper de les dues persones ucraïneses és molt important. Ells ja amb el viatge d'anada ja havien estat contactant amb diferent gent que ells coneixen. Clar, han de pujar en un cotxe de dues persones que no coneixen de res i estan espantades i a més durant el trajecte el silenci es fa etern perquè no pots contactar amb ells i dir-los absolutament res perquè ni ell ni jo parlem ucranià, sí que ens defensem alguna en anglès però no hi era aquesta opció. No? I 21 persones més, el que us he explicat, la majoria dones i nens. Hi havia molta solidaritat de la gent de Polònia amb la gent d'Ucrània i que estaven organitzats i ordenats, i també a Alemanya, que ràpidament els tramiten els papers, els posen un allotjament per poder viure, però la majoria de la gent volia anar o quedar-se a Polònia o anar a Alemanya. Era el plan, no? I llavors la gent que volia venir aquí és perquè tenia algun contacte. Nosaltres, al principi, vam marxar el 24 de març, que era un dijous, i també era una mica aquest objectiu de portar primer coses materials i després tornar amb persones, no? I van poder carregar les 6 furgonetes que anàvem cap allà de material de tot tipus, de productes d'higiene, de medicaments, de llaminadures per nens, de material escolar, de tot tipus. Al matí vam fer la descàrrega del material, la vam fer en un contenidor autoritzat de Przemyśl, que és una ciutat bastant propera a la frontera entre Polònia i Ucraïna, i bé, allà ho vam deixar tot perquè una persona de contacte després ho entrés a dintre d'Ucraïna, i després a la tarda ja va ser la feina de buscar persones que volguessin tornar cap a Catalunya. Llavors el primer que vam fer va ser també el que van fer en el primer viatge a les entitats, que va ser anar al centre comercial de Przemyśl, que segur que l'heu vist perquè ha sortit a tot arreu. En el segon viatge, què ens vam trobar? Doncs que ens vam registrar, ens van posar les polseres conforme érem conductors i podíem entrar, però l'accés estava limitat. I el que ens deien és, si voleu oferir un transport, el que heu de fer és dir-li a un voluntari i aquest voluntari anirà a buscar a les persones. Clar, això ho fa tot molt més complicat i en el meu cas com a periodista també molt més opac, no? No pots saber ben bé quina és la situació de les persones que estan allà. I vam trobar un grup de 6 persones que volien anar a Espanya perquè em sembla que tenien família, oi? O sigui, quan veus el centre comercial tens aquesta sensació d'ordre o almenys d'un sostre, però quan vas en aquest camp era un camp amb sorra, que a més aquell dia feia vent i era superincòmode tot, amb les tendes de campanya, veies les fustes per posar terra en cas de pluja, que és el que havia començat a ploure vam fer. Aquest viatge, excepte la família de Màlaga i una senyora que anava a Cuenca, la resta els hem hagut de buscar
habitatge. I tota la gent, tots els meus coneguts, me preguntaven, diu, què està passant a Ucraïna? Realment no sé què està passant, perquè les nostres televisions i les xarxes no deien absolutament res. La majoria de la meva família me preguntava, diu, Tània, què està dient Europa? Què parlen les notícies aquí? Perquè nosaltres no tenim cap tipus d'informació. Van tirar missils, van començar a entrar la tropa i totes les tropes van passar per la carretera on està la meva casa. Estaven sense aigua, estaven sense llum i era un desgavell total. Dia a dia és això, mirant notícies, mirant missatges i parlant. Com van fer a Donetsk, com van fer a Lugansk i el mateix el fals que va fer a Crimea. I ara volen fer a Kherson. I obliguen la gent a comprar la seva producció. A més, a aquesta zona hi havia molts llocs on guardaven blat. I què fan amb aquest blat, que explicava el meu pare, que ho porten, tot el blat que hi ha per allà a aquella zona, porten cap a Rússia. Maten animals, les vaques, òbviament, perquè hi havia les granges molt grans, o tiren tiros amb metralladores i maten les granges. Estan fent animalades, això. Jo no puc definir tot. Genocidis. No puc definir. Varen sortir 12 cotxes. De 12 cotxes, amb aquest trajecte van poder sortir 6 només. Només 6. Tots els cotxes portaven senyals que porten nens. La carretera estava plena de cadàvers. Hi havia opció o passar per bordes o passar per sobre dels cadàvers que estava a la carretera. El cotxe que anava endavant d'ells han decidit a passar per les bordes i van exportar, perquè els bordes de les carreteres estan en mines. Però en la meva casa es va entrar el 24 de febrer de 2022, quan la meva mare a les 6 del matí em va trucar i va explicar que a 60 quilòmetres de la nostra casa els míssils els russos sí que en tota la zona d'Ucraïna van tirar els míssils. Però ells sí que fa segles que fan genocidi d'ucraïnesos. És més de 350 anys que fan les coses així terribles. Vull donar les gràcies a la gent d'aquí i de tot arreu, de tot el món, que ajuda a tota la gent d'Ucraïna. La veritat, estan en una situació molt complicada.